El restaurant de Repente i les botigues BCN Toner i Rossell Minerals han estat els premiats en la 5a edició dels Premis Prat Emprèn, uns guardons per incentivar l'emprenedoria local. Els guanyadors, que porten un any amb el negoci en marxa, han donat alguns consells a aquells que tot just comencen. Tengo una idea y sé que va a funcionar porque hay que dejarse asesorar, escucharlas, que te dejen, o sea, es que si lo haces a lo loco no funciona bien. Entonces, haciendo un plan de empresas con ello, llevándolo, te asesoran de muchas cosas que tú no prevés. Ilusión, ganas, el momento adecuado, tener claro, pero sobre todo los números han de salir. Si no es muy complicado, no van a salir, pero para eso hay que trabajar mucho y tener siempre ideas nuevas, intentar darle la vuelta a lo que ja existe. El que ven minerals de col·lecció, el que ven coses de col·lecció, ven il·lusió. I això és una cosa que la crisi s'hi nota, la crisi l'afecta, però el que ven il·lusió sempre aconsegueix anar tirant. Abans de l'entrega s'ha fet una taula rodona amb els guanyadors de l'any passat. També s'ha parlat dels entrebancs als que han de fer front als nous emprenedors, un d'ells la manca de finançament. En aquest àmbit, la Generalitat impulsa un pla per aportar garanties davant dels bancs. I estem a punt de treure una línia d'avals i garanties per a autònoms i microempreses. Intentarem posar fins a un 70% de garanties amb les operacions, a veure si així les entitats financeres finalment us deixen els diners. Des del consistori s'ha agraït a les persones que aposten per emprendre nous negocis, tot destacant la importància per la ciutat de tenir un fort teixit econòmic i comercial. Perquè funcioni bé la ciutat és necessari que aquests negocis de petita escala funcionin. La imaginació, la capacitat de proposta, l'empenta, no l'esforç sinó el sacrifici. Jo crec que en aquests moments això és un sacrifici, això és vostre, sens dubte, i serà vostre. No es pot delegar, de manera que moltes gràcies a tota la gent que esteu aquí, molt ànim per seguir lluitant i tirant endavant amb èxit, si és possible, la vostra activitat empresarial. Els 20 projectes presentats han passat tots pel servei d'assessorament del Centre de Promoció Econòmica, on se'ls ha ajudat a fer un pla de negoci i a resoldre dubtes, a més d'indicar-los per fer les primeres passes del seu negoci. El jurat que ha atorgat els premis ha estat format per membres de l'àrea d'Economia de l'Ajuntament, representants de patronal i sindicats del Baix Llobregat i representants de les associacions de comerciants i empresaris del Prat.